De la dreta va Pereira, con Dombia per a Pereira, va Pereira des de la dreta, el centre està Sasa, la posa Pereira per a Rodrigo! Gol del València patrocinat per Ferto, concessionari oficial Peugeot en Torrent i Silla. En la contra del València con Dombia dreta per Andreas Pereira. Andreas Pereira que la posa, arrossega el segon pal Sasa, el primer irrupció del davanter internacional Rodrigo Moreno, per a contactar amb el cap per dalt, pilota que vola, Rodrigo l'envia a la cassola, en el 26 fa un que ha marcat el València el segon, València, Rodrigo 2, Leganés 0.